Bé, donem la paraula a continuació a una colla breu, de professors i d'antics alumnes del nostre màster perquè ens contin les seves impressions i els seus records i el que vulguin de tots aquests anys. Comença la professora Roser González Duarte. Sisplau, Roser. Estem celebrant realment el 17è aniversari del màster de Bioètica i Dret. El màster de Bioètica i Dret va ser un dels pilars fonamentals, diria jo, de l'Associació de Bioètica i Dret. I va ser gràcies a la idea de la Maria Casado de reunir professors de moltes disciplines diferents per generar un curs de postgrau on es donés informació lliure, on es donés una informació basada en la racionalitat i en els coneixements científics a un conjunt de professionals que després fossin realment aptes per regular, normativitzar, prendre decisions i donar un nou enfoc als problemes que sorgien arrel de tots els avenços tècnics i científics en el món de la bioètica. Jo voldria agrair molt especialment a la Maria la seva iniciativa. Voldria també agrair molt especialment a un conjunt de professors que, amb una generositat extraordinària, van dedicar moltes hores parlant, negociant, establint els programes, parlant amb els alumnes, i que tot això tots sabem que té un reconeixement conceptual, no té un reconeixement material. I crec que avui tots ells mereixen un gran agraïment. També voldria agrair a tots els alumnes que van depositar la confiança en el màster, que van venir, diríem, alguns d'ells en les primeres classes i van ajudar també a fer rutllar amb energia i amb ganes d'aprendre coses i van ajudar realment a que els professors també prenguéssim interès. Recordo grans moments de discussions dels professors i recordo molt especialment a dos professors que no hi són, el Ramon Valls i el Josep Pegozcue, que per les seves grans qualitats intel·lectuals, la seva dedicació, la seva capacitat d'enfocar els temes importants, de simplificar allò que és complex, qüestions que realment socialment són les que ens trobem cada dia, mereixen un reconeixement molt, molt especial. Finalment, voldria dir que dintre de la meva especialitat hi ha hagut avenços que han tingut transcendència en la bioètica. És evident que moltes altres especialitats també hi han estat aquests avenços, però que jo no domino perquè no són de la meva especialitat. En genètica diríem que una de les estrelles va ser l'ovella d'oli, a la qual ha fet ja esment el doctor Mayor Zaragoza, que va morir amb uns certs problemes d'un virus que va atacar els seus pulmons i això també va generar problemes de si realment hi havia hagut un envelliment prematur, problemes que encara avui els científics no es posen totalment d'acord, problemes també epigenètics probablement deguts a l'edat de la mare, diríem, que va cedir el nucli per generar aquest clon. Una altra fita importantíssima va ser la seqüenciació del genoma humà. L'any 2003 es publica ja la seqüència pràcticament completa del genoma i això obre la porta no solament al coneixement de la base genètica de les malalties, sinó també a possibles nous tractaments i a una sèrie de problemes en relació a donar aquesta informació als pacients. El que no vol ser informat, el que és menor, el que creu que té una patologia però resulta que per diríem, seqüenciació d'una part del genoma s'identifiquen altres problemes, el que avui en dia se'n diuen incidental findings. En fi, obria tot un ventall que també requeria un coneixement i una normativització. També s'ha de reconèixer que en el nostre país no hem estat pioners en fer normativitzacions, jo diria, mitjanament modernes, entre cometes, però anem cap aquí. I finalment, la tercera gran estrella en la genètica i que donarà molt que parlar en la bioètica és el sistema CRISP de modificació del genoma, de petites modificacions que és el que se'n diu l'edició del genoma. Aquest sistema basat, no ho explicarem, en una sèrie de processos bacterians, permet introduir moltes modificacions petites amb una precisió
simplicitat i rapidesa fins ara desconeguda amb les metodologies convencionals. Era la portada del The Economist del 28 d'agost, i The Economist no és precisament una revista trivial ni que es reparteixi solament en regions on no hi ha interès pels temes de desenvolupament tecnològic i científic. Per tot això ens hem de congratular. El màster continua viu. Els professors, molts d'ells, continuen estivats per tirar-lo endavant. I jo solament en cal cloure aquesta petita intervenció demanant un suport institucional, un suport ferm i decidit, perquè jo crec que el màster ha estat una de les estrelles de la Universitat de Barcelona i mereix aquest reconeixement. Jo sé que en moments difícils, com són els actuals, aquests reconeixements moltes vegades poden limitar les paraules. Jo demano als vicerectors aquí presents que transcendeixin aquestes paraules i en fets donguin un reconeixement real. Moltes gràcies.